El Parlament de Catalunya acumula 27 comissions, 5 intergrups, 2 comissions d'estudi, una de seguiment i una d'investigació, la que li han regalat a la CUP perquè investigui com és que els seus militants abracen policies nacionals a les hores lliures. En total, 36 òrgans que no serveixen absolutament per res, perquè el govern socialista prefereix governar a cop de decret i de suplements de crèdit. Cal continuar invertint en diagnòstics, en anàlisis intranscendents que es desen i amunteguen els calaixos? No cal analitzar la rellevància del nostre paper dins l'economia espanyola. El que cal és corregir la situació de colonització i saqueig que pateix el nostre poble i atacar l'infern fiscal que ens crema i consumeix de fa centúries. Mentre l'estat espanyol ens nega infraestructures, ens ofega amb ballaus immigratoris tercermundistes i assetja la petita i mitjana empresa catalanes amb impostos i normatives asfixiants, el deute de la Generalitat no para d'enfilar-se. Aquesta és la prosperitat compartida que reivindiquen? Compartim els beneficis i la riquesa amb Espanya i ella, a canvi, comparteix amb nosaltres la seva misèria i les seves polítiques immigratòries suïcides? Potser és hora d'etzibar la dita cadascú a casa seu i Déu a la de tots. El futur de Catalunya no depèn de la nostra capacitat per adaptar-nos al nou ordre global, com proposa Junts, ni d'encaixar dins un estat hostil que obté plaer dominant-nos. El futur de Catalunya depèn de la valentia del seu poble i dels seus representants polítics per restituir l'estat català i, sobretot, per defensar-lo. I això no es fa creant guinguetes ni comissions, tot i que sembla que aquest és l'únic full de ruta del processisme. No anirem, doncs, a redós seu. Són vostès els que tard o d'hora ens seguiran la petja.